Hola, bon dia. Soc Lua Català i avui és dia 20 d'abril de 2020. Aquest vídeo, que es diu Reset del Cor, i és el mateix que vaig fer en castellà, que es deia Reseteo del Corazón, el faig en català perquè algú m'ho ha suggerit i he pensat que té raó, perquè el que estem fent molts és quan estem molt actius en les xarxes socials, etc., és prioritzar sempre l'idioma castellà perquè tothom ens entengui i pugui arribar més gent, amb la qual deixem de banda a la nostra llengua. I una mica com un homenatge a la nostra llengua i a la nostra terra, i a la nostra llengua, al català, doncs faig aquest vídeo en català. Segurament no serà exactament igual perquè en pocs dies canvien tantes coses que hi haurà algunes coses que obvio i altres que no. En principi dir-vos que aquí sota del vídeo posaré una llista bastant llarga de referents, de personatges científics, filòsofs, investigadors, mestres espirituals, bastant llarga. No el cito ara perquè perdria molt de temps i no val la pena, però només dir que són fonts, referents meves, i que totes aquestes fonts citades hi ha, amb ells hi ha diferents graus d'acord. Potser amb alguns estic 100% d'acord i amb uns altres no tant. Dissenteixo més o menys, no? Però sembla que necessitava tindre aquesta espècie de maó així, de referències, compacte i pesat, perquè m'ancori a la terra, o ens ancori, no? ens arreli a la terra nostra i em permeti parlar amb rigor i una bona base del que diré. Tot el trencaclosques de la informació que he rebut juntament amb el meu criteri discriminador i a la vegada cohesionador, al final creen un resultat alquímic que és el meu propi criteri, que és el que aquí manifestaré. Això ho aclareixo perquè ja preveig crítiques cap a tal o qual personatge, que això ja m'ha passat, no? Són personatges que m'han nodrit d'alguna manera i jo els accepto tal com són, amb la seva llum i amb la seva ombra, que també és la meva, que també és la de tothom i la de l'univers, no? I la del món. I llavors aquest és el meu repte ara, que és un repte que amaga una certa objecció a ser criticada o titllada de parlar sense una base sòlida.
I encara que de petita ja m'he exposat justament a això, a ser assenyalada amb el dit, com l'estranya i la diferent del meu clan, i per tant ja tinc les pràctiques aprovades de fa uns quants anys, sembla que encara em queden algunes reminiscències, no? Perquè vull parlar de coses que potser són més subtils, més etèries, més sublimades, no? Menys de l'evidència, no? I és que en aquest moment nostre històric de tanta confusió, hi ha també moltes persones que jo els hi dic etiquetadors fàcils. Són aquells que et pengen l'etiqueta així, de sobte, no? I sé que amb aquestes declaracions m'exposo a que em pengin l'etiqueta de New Age. Jo entenc i comparteixo les crítiques a aquesta tendència o moda New Age quan es tracta d'una postura o una façana creada des de la superficialitat, la banalitat, i que això és un modus operandi que de persones que no integren la seva ombra i per tant només veuen la part positiva, només veuen només una part de tot, de les situacions d'ells mateixos i els hi falta força i compleció, o sigui, ser complets. Són aquells que es queden només amb el lluminós i per tant tenen por a enfrontar la seva pròpia ombra. Jo he comprovat repetidament que aquestes persones, que moltes vegades estan dotades de capacitats per a connectar amb mons metafísics, no? O persones que estan entrant en facilitat en estats alterats de consciència, en realitat són més proclius a sentir-se atacats per forces fosques o bé a ser enganyats per sers luminosos que no són més que disfresses dels anomenats éssers o forces regressives. En resum, que són pastura d'atacs psíquics o de ser manipulats. I aquest és un treball que ells han d'enfrontar com a éssers humans, no? I que han d'entendre que al cap i a la fi l'únic que els pot atacar és la seva pròpia ombra. Però aquest no és el meu cas, ho dic perquè, no? Per deslliurar-me d'aquestes etiquetes, jo estic molt ben arrelada a la densitat aquesta que en diem 3D. Amb tot el meu viatge en aquesta encarnació, jo he enfrontat moltes de les meves pors, de les meves culpes, la ira, limitacions, i m'he creat una realitat passant per diverses morts espirituals i moments de pou negre, com li dic, que em permeten i conèixer i estimar la meva llum i la meva foscor. He anat recorrent un camí on hi havia la meva intenció manifestadora, per tant, creadora, no? De base estava això, i a més hi havia una obertura que també m'ha permès seguir senyals i ser portada i acompanyada per l'existència, per dir-li d'alguna manera. I tinc ara una situació vital que jo sento que és un privilegi, que encara està més posat de relleu en aquesta època de confinament. I tinc la sensació com si ja m'hagués preparat per aquest moment, no? Com si, entre cometes, sense que fos una planificació concreta, però sí sentint alguna veueta que m'anava guiant. I aquesta existència, de la qual som un fractal, és una part que conté el tot, també és el mateix que la meva essència eterna o la teva, no? El meu jo superior, la supraconsciència, el reconeixement del meu, del nostre ser multidimensional que som. I la comprensió que estem vivint en moltes densitats o línies de temps alhora, encara que no siguem conscients des d'aquesta experiència actual. I es tracta justament d'això, de connectar amb el nostre aspecte, aquest, que és l'esperit, però que cada vegada més, segons la nova física, s'uneix amb la realitat material i esborra les fronteres. El món físic i el món espiritual en realitat són el mateix, tal com han demostrat molts d'aquests científics independents al·ludits. I com també demostra científicament, però de veritable ciència, no de la ciència segrestada, la física quàntica. Per tant, jo crec que l'única missió que tenim aquí, la única, és recordar qui som i connectar amb aquesta essència nostra que és individual i a la vegada és l'u o el que en diu el camp unificat de consciència al mateix temps. I aquí entrem en el concepte paradoxa. I és que una de les característiques bàsiques d'aquest coneixement superior és que tot és una paradoxa. La física quàntica es basa en la paradoxa ona-partícula.
Ambdues existeixen simultàniament. I una altra de les bases en què es fonamenta és un dels principis de la llei universal o llei natural, que per exemple queda molt ben reflectida al Kybalion, i és tot vibra. I per tant és quan parlem de freqüència vibratòria, o també podem parlar d'energia fotònica, o de tots aquests conceptes que no són conceptes teòrics només, sinó que són la base de la nostra existència i la nostra realitat. Però bé, per aprofundir en això, ja estan tots aquests autocitats que estan molt més preparats que jo. Jo simplement ho cito, no? Perquè el que m'interessa del concepte paradoxa és que aquesta crisi que ara vivim ha posat de manifest que és tot una paradoxa, almenys jo ho visc així. I és aquesta gran dispersió de teories, contradiccions, informacions dispars i sobretot la diferent vivència d'una situació que és global. Com pot ser que hi hagi tanta divergència de relats, per exemple, pel que fa al col·lapse d'hospitals, al nombre de morts o nombre de casos? Hi ha testimonis totalment contradictoris que només afegeixen caos a aquesta ment social o col·lectiva. Uns expliquen que tenen amics i familiars molt greus o morts, molts casos de pneumònies, que el seu hospital està col·lapsat. Uns altres filmen vídeos on hi ha un buit total a les plantes dels hospitals, o les UCIs estan més, mig buides. Després tenim personatges famosos, polítics, portaveus oficials, que estan, per exemple, confinats perquè són positius al test del virus aquest innombrable, però que apareixen sempre fent-nos comunicats en bona salut. Respecte a això, per exemple, que dona una mica de... posa una mica d'ordre a tota aquesta confusió, és un article que fa poc he llegit, d'un autor que es diu John Rappaport, que explica com el Covid no és una sola cosa, no és una sola malaltia. És una mica semblant amb el que passa amb la sida, no? Es van posant en un mateix calaix distints casos o distintes patologies o diagnòstics que, a més, estan agreujats per les intervencions mèdiques i a més, la por. I tots, que són diferents patologies, es comptabilitzen com un Covid perquè han donat positius a un test que no té cap fiabilitat. Tot és caos, sembla. I sembla sembrat a posta, perquè només visquem en la confusió, la por i l'obediència cega i acrítica. O bé, és el caos que precedeix a un canvi radical, que també ho penso. El necessari quan s'enfondren estructures tan velles, oxidades i enganxades com la que tenim, no? Que sembla que resisteix molt a ser diluïda. Estem presenciant i col·laborant amb aquest enfondrament necessari, igual que la deessa Kali, hindú, que també té aquesta missió. I estem col·laborant i vam venir aquí per a fer-ho. La nostra essència espiritual, el nostre ser, va triar l'enorme privilegi, i és bo que ho veiem així, de presenciar en viu i en directe el canvi de freqüència i de densitat que està succeint ara mateix. El gran privilegi de ser els actors que ho fan possible, encara que només qui està connectat amb el seu ser ho sap això. Els altres se senten víctimes d'alguna cosa que no entenen. I no importa la manera en què s'ha sembrat o se sembra aquest caos. Pot ser un presumpte virus, pot ser tecnologia no saludable, poden ser avions que fumiguen sense parar i ens tapen el sol, pot ser malaltia, caiguda del sistema econòmic, polític. I tot això és el de menys, en realitat, si es contempla des de la visió que integra i abraça la dualitat i la paradoxa. És el joc de l'existència, és el nostre joc com a individualitats de la font que som, de la unitat. Hi ha dolor, sofriment, desesperació, combat. Tot això per a que recorreguem aquestes senderes emocionals i una vegada totes aquestes situacions estiguin acceptades i abraçades, com en la nostra pròpia foscor, les deixem enrere per a permetre que la nostra pròpia freqüència vibratòria s'elevi. Que tornem a la nostra casa, que és una altra banda de freqüències que vibra més ràpid, que alguns diuen la 5D o inclús algunes de més superiors. Perquè és aquí on pertanyem. Encara que vam venir aquí per explorar
els inferns terrestres. I Gaia, que és la Terra, que és el nostre suport, és un ser conscient i està en sintonia amb la resta de sers de la galàxia. I ha decidit canviar aquest estat a aquest estat més subtil, a una nova Terra. Però aquest canvi, només per pures lleis físiques, necessita que tots ens situem en aquesta mateixa banda de freqüències. I aquest és un punt clau per a comprendre aquest moment. La paradoxa és que hi hagi aquestes persones que percebeixin o visquin les situacions tan diferents, no? Les realitats tan diferents, com hem comentat abans. No? Jo tinc un esborrany d'una conferència mig treballar, mig preparar, ja fa un temps, que vaig titular La salut és una freqüència. Perquè al llarg de tota aquesta informació d'autors que us he citat, i a més la meva pròpia experiència com a persona, com a mare, com a metgessa, que primer era pediatra de la medicina hegemònica oficial, després homeòpata unicista, i finalment simplement treballant des del meu propi mètode, que està basat en el fet que tot depèn de nosaltres mateixos, que tot depèn, la salut ve de dins, que res de fora ens pot emmalaltir si no ho permets. Però que abans d'això, evidentment, això no és gratuït, cal fer tot un camí i un treball de transmutació d'allò que ens limita, de les pors, de les resistències, de la programació. I unint i sumant tot això, he arribat a aquesta conclusió, la de que la salut o la malaltia depenen de la banda de freqüència en la que vibrem. I aquesta és l'afirmació per la qual necessitava aquest maó tan gros per a fer aquesta afirmació. No? Si no es fa aquest camí, que comentava com de personal, no? de consciència, que automàticament ens situa en una freqüència saludable, no hi ha cap llum ni cap bona intenció que ens pugui portar a bon port. El que està clar és que la nostra freqüència vibratòria oscil·la segons el nostre estat d'ànim emocional. La pau, l'alegria, l'entusiasme, l'harmonia, l'humor, el riure, la lleugeresa. Tot això eleva la nostra freqüència. I directament, sense necessitat de cap producte ni intervenció externa, el nostre organisme es regula, s'equilibra i, per tant, se situa en un estat de salut. Desplega tots els processos interns que funcionen perfectament. He fet un altre vídeo en castellà, posterior al que vaig fer aquest, que vaig fer en castellà, en el que potser aprofundeixo més en això. No? Fins i tot el tan gastat i anomenat i mal utilitzat, i ara diré per què, el sistema immunitari, que per cert no existeix com una cosa separada de tota la resta dels nostres processos orgànics. I dic mal utilitzat perquè sembla la panacea per a vendre i recomanar qualsevol cosa. Aquest sistema immunitari actua a favor de l'equilibri del nostre cos material, que també, quan estem en aquesta banda de freqüències, diguem, perquè tot el cos s'hi situa, i aquest cos que també m'agrada, com diu una de les referents que he posat a la llista, li denomina el cos de carboni. I què està passant en aquesta crisi? Doncs molt fàcil, la por. La por, que se sol dir que és l'oposat de l'amor, el que fa és que contreu, deprimeix, fa que comencen a sorgir símptomes. Aquests símptomes, que fàcilment es contagien per un mecanisme d'ones electromagnètiques o de camps unificats o de ressonància mòrfica, més l'efecte nocebo, inicien o disparen una cadena d'esdeveniments psicosomàtics que pot portar a patir qualsevol malaltia, fins i tot la mort. Aquí afegiré una experiència que vaig tindre jo l'altre dia, i és que de sobte vaig començar a sentir com si tingués aquí, a la zona del tim, justament, com una certa dificultat de respirar. I em vaig anar observant, perquè és molt estrany en mi aquest símptoma, jo mai ho havia notat, això, no? I això va durar una estona, eh? Però clar, jo no estic sota l'influx de la por. A mi això no em fa por, jo no tinc por amb els temes de salut. I això va permetre que això passés i estava a desaparèixer. Com m'ha passat amb molts de símptomes a la vida que he tingut, no? I això em va fer pensar com realment
a algú en aquesta situació en què estem li passa això, i això el porta al metge, el porta a desencadenar tota una cadena d'esdeveniments que pot acabar malament, no? Llavors, també ens diuen que moren gairebé sempre persones molt ancianes o que tenen patologies de base. I llavors, això, el que penso és que tota aquesta crisi en realitat suposa un toc final per a ells. Igual que cada any, amb les grips estacionals que s'emporten a moltes d'aquestes persones. Igual que cada any. Els processos aguts són a vegades una empenta per acabar amb el camí de la vida aquí. Però també diuen que hi ha persones joves que emmalalteixen i moren. Clar, com sempre, sempre n'hi ha. No sé si n'hi ha més ara que abans, perquè les xifres que ens donen, no, jo no me les crec. Però sense cap intenció de treure importància i empatitzant amb els familiars afectats per aquestes pèrdues, és bo que prenguem distància i perspectiva i que sabem que són ànimes que ja han decidit traspassar a un altre estat de consciència. I això que aquí es viu dramàticament en les nostres bandes de freqüència més inferiors, sol ser un alleujament o simplement el final d'aquesta experiència terrenal. Com bé expliquem en el grup que hem format uns quants, que es diu Stop Vacunes, i també ho he fet jo en diferents conferències, la teoria microbiana mai s'ha demostrat certa, encara que serveix de molt bon pretext per als fonaments de la medicina hegemònica o oficial. I sobretot ara serveix de fantasma ideal per a generar la veritable arma que han llançat, que és la por. És perfecte un virus, per ser una de les partícules més petites i difícils de mostrar. Tant que ni els mateixos viròlegs ni els biòlegs es posen d'acord en si s'ha pogut aïllar o no aquest coronavirus. I si no s'ha demostrat el seu aïllament, tot el que li segueix, com són els tests de PCR, immunològics i tal, són pura entelèquia. I això és el que són, perquè jo crec que cap virus emmalalteix. Són simplement partícules d'ADN i proteïnes amb funcions beneficioses i necessàries per a la vida, com són a vegades la transmissió d'informació. Fins aquí sembla que els meus col·legues d'aquest nou paradigma, els que entenem la salut des d'aquí i la ciència, estem d'acord. Però és tan eficient i ben pensada aquesta estratègia, aquest experiment d'enginyeria social de qui ha ordit aquest pla, que s'està parlant ja per tot arreu d'un virus manipulat o virus enginyeritzat com a arma biològica. És una teoria que jo tampoc mai m'he cregut, perquè encara que potser ho fessin i sigui la intenció d'aquesta gent, seria molt difícil propagar-ho i crear una epidèmia com a través de l'aire, quan a més seria un experiment pilot mai realitzat abans i que ni els mateixos que ho intenten tenen el coneixement de com funcionaria amb algo que té tantes variables. Per tant, la meva sensació és que davant del desconeixement els atribuïm molt més poder del que tenen. Quan parlem que hi ha virus patentats, pressuposo que legalment no seria possible si no fos amb, entre cometes, un propòsit benèfic per a la humanitat. I aquest propòsit benèfic seria la fabricació de vacunes. Aquesta és l'única via que admeto que podria generar malaltia massiva si s'injecta aquest material que, a més, està manipulat genèticament en un cos humà. Però així tot, com ara explicaré, això no és definitiu. I aquí afegeixo també que jo ja fa temps que ho vaig dient, potser amb la boca petita, en conferències, que les vacunacions sistemàtiques amaguen darrere no només interessos econòmics, sinó un pla per a introduir nanotecnologia de control a tota la població. Un dels altres temes que corren per les xarxes és la causalitat en tot això de la tecnologia 5G. Segons hem anat veient, i encara que la gran majoria pensen que és molt nociva per a la nostra salut, hi ha qui explica que no és així exactament la cosa, que depèn, moltes vegades depèn, de com està implementada, de com s'utilitza. Això és com qualsevol aparell tecnològic, depèn de com l'utilitzes. Jo no sóc entesa en aquest tema i per tant no ho puc afirmar, però em dóna la sensació de que això pot tindre bastanta base i tindre bastant de sentit comú, no?
Per descomptat que l'alteració i contaminació electromagnètica del nostre món està afectant a moltes persones i estan malaltint, no hi ha cap dubte. Però la teoria de que la implementació d'aquesta tecnologia, que fins i tot no ha estat més que només en algunes zones, sigui la que activa el virus, em sembla fer especulacions que, amb una base molt poc sòlida i difícilment demostrable. O que sigui només la tecnologia 5G la que està generant el problema, encara que hi ha estudis que sembla que ho afirmen, no? A tot això se sumen altres factors com a etiologia d'aquesta presumpta pandèmia, com són els aerosols que propaguen els programes de geoenginyeria, els col·loquialment anomenats chemtrails, i jo justament he estat molt implicada a denunciar això, perquè ja fa uns 20 anys que ho vinc observant, mirant els cels i seguint, quan ningú sabia res d'això ni es creia res. Fins i tot vaig fer aquella cançó molt bastant escoltada que es diu Un cel quadriculat, que està a YouTube, que parla d'això. I també vaig col·laborar amb un científic que es diu Marvin Herndon, a través de l'experta en aquest tema, que és Josefina Fraile, a produir l'himne europeu de la geoenginyeria per al seu vídeo de denúncia. Per tant, jo tindria una gran tendència a agafar-me ràpidament aquesta teoria com a culpable d'aquesta crisi, no? Però és aquí on vull anar. He comprès que cap de totes aquestes fonts perverses de contaminació i manipulació del nostre mitjà és prou poderosa si recuperem la nostra sobirania. I passant ja a concloure, l'única pandèmia que existeix és la que genera i causa por a les persones que ho permeten. Estem davant d'una campanya de terrorisme mediàtic com a única arma. Única, dic, eh? No hi ha un virus natural que, diguem, aclareixo que això és la meva opinió. No hi ha un virus natural que produeixi tot això, i si hi ha un virus de laboratori no és capaç de produir una pandèmia d'aquest calibre, encara que jo crec que ni tan sols el virus de laboratori existeix. Però sí que hi ha una estratègia molt eficaç que utilitza els mitjans massius de comunicació que pertanyen als mateixos amos de les elites controladores. Fa poc he vist que s'ha sabut la notícia de que s'havia dotat d'una gran quantitat de diners als grans mitjans de comunicació poc abans de començar tot això. Els mitjans de comunicació més petits que pengen per sota d'aquests simplement segueixen les informacions dels de més amunt. És el mateix que passa també amb el sistema mèdic i amb els polítics. Els de sota de la piràmide sempre van seguint els que diuen els de dalt, siguin més o menys conscients del tema. Llavors hi ha tota una diversificació caòtica de teories alternatives per la xarxa que ja convenen als que ho han creat, perquè abunden en més por. Si no és el virus, la por és l'arma biològica. Si no és la tecnologia 5G o les vacunes obligatòries, que per cert jo sento que no s'implementaran, eh? És un altre input per la por. El caos d'informacions contradictòries a nivell de persones conegudes crec que té la seva explicació en que realment hi ha els que són afectats per aquesta malaltia i els que estan situats en aquesta banda de freqüències on hi ha factors com la mala salut de base, edat avançada, susceptibilitat especial a la por, per exemple, la tendència a la hipocòndria, estat depressius... Tot això els fa susceptibles a malaltir. Hi ha alguns contes exemplificadors d'això, com aquell de l'home que surt content i sa de casa seva i conforme li van dient que fa mala cara, acaba molt malalt. I això és el que en diem l'efecte nocebo, que és importantíssim i cabdal en aquest cas en particular i en la salut en general. Només cal pensar que corre per l'ambient un terrible i contagiós virus que ha paralitzat tota l'activitat mundial. Voleu més força que això per a que funcioni l'efecte nocebo? I que ha vestit a tota la gent amb màscares, guants i en els llocs de màxim risc amb vestits d'astronauta de Hollywood? Per a que et situïs en la banda de freqüència de la por contínua, i que davant de qualsevol petit símptoma, el teu cos, sempre obedient a la teva ment, comenci a desencadenar tot un procés que pot portar fins a la mort, en alguns casos, als menys. No oblidem que en altres temps que no eren aquests, també moria gent, també hi havia pneumònies, i de tant en tant una persona o un nen moren sense una raó clara. Aquí afegeixo el mal estat del terreny que tenen les generacions més joves, inclús persones ja adultes,
per fet d'haver estat sotmesos a les vacunes sistemàtiques. I això podria ser un factor que a vegades ens expliqui aquestes morts de persones joves que en principi no entenem. Tot el caos informatiu i desinformatiu, tant dels mitjans controlats pel cabal, que en deien els mitjans mainstream, com el que corre per la xarxa en contra del cabal, però també generen por, vingui d'on vingui, siguin persones reals que denuncien o sigui intel·ligència artificial que es dedica a sembrar més terror i que últimament hi ha molta, i el que en diuen els bots, que estan generant moltes d'aquestes informacions que són fakes, no? Tot això és convenient als creadors d'aquesta campanya de terror i els que comparteixen notícies que generen por segueixen el seu joc, qui les viralitza també, no? Les diverses contaminacions generalitzades que ja tenien, com el HAARP, que són aquelles antenes també, no? La dispersió d'aerosols, l'aire, l'aigua, els aliments intoxicats, l'electrocontaminació... Tot això ja estava abans d'aquesta pandèmia. Per mi, llavors, no justifica aquesta pandèmia. Això són factors de mala salut generalitzats que afecten a tota la població, però ja estava abans, no? Hi ha una altra cosa molt important i que això sí que no es té massa en compte, que són el que en diem ejeccions solars i la seva repercussió terrestre. I tot això ve, diguem, té a veure amb el canvi còsmic, amb el canvi de cicle còsmic que estem en aquest moment. I això ho diu també l'astrologia, per exemple, no? Aquesta repercussió terrestre és comprovable amb aquesta dada que es diu la ressonància Schumann de la Terra, que jo la vaig seguint, no? I que afecta tots els sers vius que habitem aquí. Tot això, tots aquests canvis que són naturals, no artificials, i per tant són benèfics, estan demanant canvis interns als humans, sobretot els que estan més apegats a les seves creences i emocions limitants. Els animals i els nens són més adaptables i plàstics, amb la qual cosa no presenten tants problemes. I tot això afecta el canvi de banda de freqüència del nostre planeta Terra i, per tant, requereix que sintonitzem amb aquest canvi de banda per a evitar els conflictes importants. La por, la depressió, la impotència són emocions que impedeixen elevar la freqüència adequada i, juntament amb les creences programades, desenvolupa fàcilment la malaltia en tot aquest caldo de cultiu que hem explicat abans. Però la bona notícia és que si ens movem en bandes de freqüència més elevades, som immunes a tot, a qualsevol tòxic o contaminació. I per descomptat que sí significa que t'hagis deslliurat del programa de creences imposades. I per tant, deixem de veure els microbis com a enemics, amb la qual cosa mai poden danyar-nos. Ni cap de totes les altres, diguem, causes, no? Probables causes. Però si continuem pensant que hem contret un virus altament contagiós, que produeix malaltia greu, i això ens ho van repetir tot el dia, i tot això va acompanyat de mesures tan excepcionals com mai s'havia vist, i això li afegim una falta de treball interior amb les creences i les emocions, al moment del cicle solar i terrestre natural i la necessària activació del xakra del cor, i el tim és una glàndula que està aquí per sobre, que és una glàndula que està atrofiada en els adults i ben activa i gran en els nens. I és molt important en la immunitat. Tot això ens porta a entendre el per què hi ha tantes pneumònies i tanta patologia física centrada en aquesta zona del cor. Quanta literatura hi ha sobre malalties pulmonars relacionades amb la tristesa, la depressió, la decepció? I és per això que parlo de reset del cor, o també, com ha demostrat la ciència, que en diu també entrar en la coherència cardíaca, no? Per tant, segons la banda de freqüència en què es mogui cada persona, serà més o menys susceptible, o gens, a emmalaltir en aquesta crisi. Depèn de cadascú comprendre això i treballar per a trobar el seu lloc més avantatjós. I si qui cregui en un virus, potser millora momentàniament quan li donen un antivíric. O qui cregui en una substància natural, en una planta, també ho farà. O en l'homeopatia, o en l'ozó, en qualsevol dels consells terapèutics que corren per aquí, no? Però aquestes millores
només seran de les capes superficials fins que no s'abordi l'arrel del problema, que sempre està dins. Qui sigui incapaç de suportar la seva por o la seva estada en aquesta densitat tan dura, potser decideix traspassar un altre estat d'existència, la qual cosa s'anomena mort. Amb la seva gran càrrega de drama i por i de baixa freqüència, però que vist des d'altres perspectives és només un canvi. Hi ha una cosa que són els ancians amuntegats en asils i semiabandonats. Pot ser que en la seva ànima, el seu aspecte anímic, tinguin ja ganes de marxar i canviar d'escenari, donat aquest escenari tan trist, no? I depriment. I en el fons, jo quasi me n'alegro d'aquest pas seu, de cuc a papallona. És trist que hagin de fer-ho en circumstàncies de deixadesa i solitud, sense tenir un acompanyament amorós, no? Com és lo desitjable, no? Aquesta és la part fosca del paisatge que ens han muntat aquests sers que ara anomenem de l'estat profund o del cabal. Els foscos, els quals també cal reconèixer com a necessaris, amb el treball que estan fent, perquè estan fent un treball de, podríem dir, de catalització o de despertar a gran part de la humanitat que s'està preguntant què està passant, no? Pues, el que hem de fer en aquesta gent és acceptar la seva feina i abraçar la foscor, ja sigui a sers reals i humans, o sigui a el que en diem egregors, que són formes de pensament i sentiments creades pels mateixos humans. I si acceptem i abracem, els estem debilitant la seva força fosca, estem debilitant la seva ombra. I això és el que ens salva i ens situa fora de la seva capacitat d'acció i a ells els debilita, com deia. No ens poden afectar si no els temem i això és elevar la freqüència. Saber, i això és molt important, que els estem donant molt més poder del qual de debò tenen. Estan dividits, ells també atemorits i com una bèstia salvatge ataquen quan tenen por. Tenen por perquè veuen i saben que estan perdent la partida, que estem despertant i cada un de nosaltres som, com a peces ben organitzades que som, en un ordre que escapa a la nostra consciència, actuem segons sentim o intuïm. Els que se solen dir treballadors de la llum o llavors estel·lars, que ja fa bastants anys estem en aquesta labor, són els que jo crec que en aquests moments estem fent una feina, com deia, col·laborativa, no? En la qual cada un sap quin és el seu compromís. Un altre input de terror alternatiu és la famosa vacuna obligatòria. Això està per tot arreu. Estan sortint per tots costats informacions, iniciatives, que només en el fet de parlar-ne, de dur-les a terme, ja ens estan situant en la feblesa, en la por, en la creença de que això passarà. I, per tant, s'està creant això. S'està creant, ho estem creant quan ens ho creiem. I no. Jo decreto que no passarà, que no ho permetrem, perquè abans que això es pugui implementar, ja els hauran detingut els que ho volen dur a terme. Ens pensem, repeteixo, que són més poderosos dels que són i això volen que creguem, però estan en la corda fluixa. Una de les bondats d'aquesta crisi serà l'enorme canvi que suposarà per a la humanitat la detenció de cúpules corruptes i perpetradors dels crims més infames amb els nens basats en la seva religió satànica. Això ja està en marxa. I també els canvis en les direccions d'agències i corporacions que la majoria no sabem que estan passant, però estan passant. Hi ha aquest conegut, ja bastant conegut, moviment Q o Aliança de la Terra, que està treballant i els hem d'agrair, des d'aquí agraeixo la seva labor, perquè aquest és el seu compromís, que no significa que cadascú no fem la nostra feina. Ells no ens salvaran. Ells, imagina't que són com un policia o un jutge que deté a un delinqüent i el jutja. Això tots ho entenem, no? És una cosa ben real, no? Però hi ha persones insegures i desconnectades i dubitatives que posen el seu èmfasi en convèncer que ningú ens salvarà. Està clar que ningú ens salvarà, però això no treu que hi hagi gent que estigui fent la seva feina al nivell que li toca, com alguns d'aquests polítics excepcionals que hi ha, o militars, o policies, o el que sigui, que estan fent detencions de gent corrupta, no? I bé, jo a vegades em pregunto, ja una mica per anar acabant,
Sí, per això que parlem del tant de salvar, de ser salvatge, etc. Sí, per això vaig triar cursar la carrera de Medicina, perquè potser tenia un afany de salvadora, que és una cosa que ara considero ben superflua, almenys per al meu camí aquí, no? Ara he entès que, que cada un ha de salvar-se, que la meva vocació mèdica era un esperó per fer jo un camí, per arribar aquí i que la meva ànima aprengués. Però encara em queden escletxes de tot aquest rol i de tant en tant es dispara un mecanisme intern que em demana accions. I en el fons sé que l'única cosa que cal fer és estar present i conscient la major part del temps, meditant i simplement tenint un estat de presència i consciència i connexió amb la teva respiració i amb el teu cos. I aquesta és la meva contribució i és el que ha de ser. Però així tot, aquí estic fent aquest vídeo per a compartir amb tots vosaltres el que crec que també he de difondre, una informació per a simplement qui ressoni amb ella i qui no, doncs tant amics. Bon dia i fins una altra.